Hola a tothom, benvinguts a un nou vídeo d'aquest canal. He de dir que no sé si aquest serà el primer, perquè he tingut bastants problemes, fins i tot quan em pensava que els havia solventat ha resultat ser que no. Però ara crec que ja sí que serà com bastant definitiu, que tinc els problemes, sobretot amb el micròfon tenia problemes, doncs crec que ja els tinc solventats. Que s'hauria de sentir bastant bé el que estic dient. Llavors, dit això, m'agradaria començar a inaugurar, segurament perquè inauguraré amb aquest vídeo el canal, jugant, ara, per qui no ho conegui, GeoGuessr, bàsicament una aplicació que es basa en el Google Maps i el Google Street View i et deixa, diguéssim, hi ha moltes varietats de mapes on pots jugar, però et deixa en un lloc o aleatori o en cas que hagis creat un mapa, doncs, on hagi triat la persona que hagi creat el mapa, i has d'intentar acostar-te el màxim possible en aquest punt del món o de la regió on juguis. Per exemple, a veure, que és que ara estic als mapes favorits, pots jugar a tot el món, llocs famosos, després aquí hi ha una categoria de, que aquí n'hi ha més, per països, després la gent fa els seus mapes, hi ha mapes per tot arreu, jo també he fet els meus, aquí en tinc alguns de, bueno, aquests són favorits, tinc països catalans, Catalunya, en un altre lloc en tinc més, bueno, total, que és una aplicació molt interessant per aprendre geografia i per estar entretingut una mica. Llavors, després, tu també pots crear com les teves normes, tipus encertar el país on surts de manera consecutiva, no? Anar fent, a veure quants països consecutivament puc encertar, o anar a clavar-la a tope, o donar-te un temps concret. Per exemple, si volem jugar als països catalans, aquí doncs em puc donar un temps, no?, per investigar el que tens al teu voltant, o jugar a no moure't, per exemple, que això m'agrada bastant. Llavors, dit això, crec que començaré jugant al mapa dels països catalans i a veure, sí, va, i em donaré un temps concret, un temps limitat, i per fer-ho dinàmic, que no es faci llarg, crec que em donaré 1 minut i 30 segons. Ara que em faig lloc, val. Doncs això, amb 1 minut i 30 segons he de tenir temps per investigar una mica el que tinc al voltant, per saber més o menys on soc, i marcar un punt al mapa. Si no marco cap lloc abans que se m'acabi el temps, em donarà 0 punts i l'hauré cagat. Llavors, les puntuacions van de 0 a 5.000 per ronda. Hi ha 5 rondes, és a dir, el màxim són 25.000 per cada partida. I, bueno, després d'aquesta introducció més o menys ràpida, espero que no s'hagi fet pesada, començo el primer vídeo. La primera partida, vaja. Val. Ostres! Què és això? Uah! Primer m'ha sorprès, però sé on és, perquè jo he estat aquí. Sé on és perfectament. Quina casualitat. Això és la desembocadura del riu Ebre, a Sant Carles de la... Bueno, perdó, no és Sant Carles de la Ràpita. És que, bueno, he de dir, per temes personals, bàsicament la meva parella és de la Ràpita, doncs conec una mica, des de no fa gaire, perquè abans ho desconeixia totalment, conec una mica la zona, i això és... A veure, pot ser que es digui Zigurat? Sí, això és el Zigurat, estem aquí. Aquí és on desemboca l'Ebre, i sí, seria Riu-Mar, suposo, com a terme municipal, o, bueno, deu ser Amposta, o no sé què coi deu ser, o Sant Jaume d'Enveja, o Deltebre, no sé què deu ser. El cas és això, que és el Delta de l'Ebre. I us he de dir que jo fins fa poc, com que sóc de Vic, no coneixia gens el Delta, i és una zona preciosa, és molt bonica. I, bueno, té unes platges magnífiques, s'ha de dir que pel temporal i per la manca d'inversions això ara mateix està patint molt, la platja del Trabucador. Però, bueno, tot i així, hi ha molta zona per visitar, tenen aquí el Montsià, bueno, després es poden visitar també pobles com Amposta, Tortosa, els ports per aquí... Bueno, que les Terres de l'Ebre són molt guais i el Delta en concret encara més. Total, 6 metres, perfecte. És que m'he enrotllat una mica. Molt bé, doncs ens han quedat a 6 metres, efectivament, sabia on era, hi he estat, per tant, bueno, ho tenia fàcil, ha sigut casualitat. Val, a veure ara on sortim. Sí, val, us he de dir, això és Barcelona, i us he de dir que és veritat que tot i que jugui als països catalans, al mapa vull dir, passen sempre dues coses. No, volia dir una cosa. No, dues coses.
Val, això sembla Gran Via amb carrer de Nàpols, hem vist. No? Jo diria que sí. Espera, lo de Gran Via ho podria mirar, que aquí ho diu segur. Ah, Diagonal, perdó, no m'ho he mirat bé. Diagonal amb Nàpols. Bueno, doncs ho busquem. Doncs com us deia, aquí en el mapa dels països catalans, que de fet està creat per mi, i és bàsicament seleccionar l'àrea dels països catalans, i ell ja et fa els seus punts, n'hi ha més de 100.000, crec. 100.000 llocs on pots aparèixer, no? A veure, espera, Diagonal amb Nàpols, un moment, que ara us explico. Diria que és com per aquesta zona, no? Sardenya, diria que és Sicília, Marina... Lepant, no, és més cap aquí. Roger de Flor... Nàpols. Nàpols amb Avinguda Diagonal. Queden 17 segons. No sé ben bé on he sortit, però bueno, diria que aquí... A veure, una mica més cap avall... Aquí. Perfecte, 10 metres. Bueno, ho estem fent bé, Sí, us deia que, tot i que és el mapa dels països catalans i els punts es fan automàticament segons l'àrea que agafes, normalment... Ostres, poliesportiu? Sense E? Pensava que era poliesportiu. Val. Barcelona Sants. Pobilla Cases, lateral. Val, això sembla més aviat Hospitalet. Escola Lola Anglada. És que estic jugant sense ratolí, no sé per què. Can Serra. L1. Val. Doncs com us deia, normalment, tot i ser un mapa dels països catalans, surt Catalunya. No sé per què, deuen haver-hi més localitzacions. I dins de Catalunya, més, surt molt l'àrea metropolitana. Bueno, és el que hi ha. Ens hem de resignar una mica d'això, la veritat. No és gaire plural, per així dir-ho. A veure, això és la L1, aquesta d'aquí, I cap on va? Pobilla Cases, Can Serra. Vale, hem sortit aquí al costat, no? Sembla, si no m'he mogut una mica, no, estem just a una entrada de metro de Can Serra, a veure si ho veiem. Bueno, ha de ser aquí, ha de ser aquí. M'aniré d'algun metre, però 28 metres. Oh! Doncs això ja, 28 metres ja és suficient com perquè no donin els 5.000 punts, jugant als països catalans, està clar. Bueno, molt bé. Doncs això, a veure... Bueno, per fi sembla que varia una mica el panorama, i ja no som a Barcelona, òbviament. Això no pot ser en cap cas Barcelona. Ara no sé si trobaré on som per parlar, i per anar de guai de que avui que em sortin llocs diferents, ara potser... per aquí no em deixa avançar més. A veure... No veig res. I he de dir que no acabo de reconèixer això. On és? A veure, aquests contenidors... Els contenidors normalment ajuden molt. El teu paper és important. Consell Comarcal de la Cerdanya. Val, sí. Podíem imaginar que era cap als Pirineus, no? A veure... És que aquí hi ha cartells, però... Restaurant, cafeteria, no sé què. Ara he d'estar pendent del temps, que no se'm passi. Accés, pistes d'esquí, no sé què, raquetes. Les. Les és un... És un poble, no? Les. Les? No em sona que sigui la Cerdanya. Ara, la Cerdanya és això, Puigcerdà, Ger, Das, Alp, Eller. Potser és que queda tallat allò, I no diu Les, sinó que diu alguna cosa, no sé què pot dir. Les... És que Les em sona de la Vall d'Aran. No? Estació de... Lles. És que crec que a la Vall d'Aran hi ha un poble que es diu Les. A veure? Perdó, per... Sí, Les. Però bueno, no era pas Les. Deia Lles, passa que o no ho he vist bé o estava tallat. Bueno, 18 quilòmetres, no sabia ben bé on era, però bueno, dins de tot, està bé. Val, doncs última localització. Crec que m'agafaré el ratolí, a partir d'ara, perquè m'he volgut quedar així una mica més còmode i no m'acaba d'anar bé per girar-me el tàctil. Però a veure, això què pot ser? He de dir que en el mapa de Catalunya hi ha Andorra inclòs. I això... Tot i això... Dic això perquè consti, però no acabo de pensar que això sigui Andorra, Andorra... És que tinc la sensació que tot és
que no et trobes a aquesta carretera, que allà la pasta es nota. Llavors, cap a on podríem tirar? No sé si estic movent-me bé. Em sembla que he sortit una mica enmig del no-res. Ara miro el temps, que no se m'acabi, però jo aquí això ho posaria una mica cap a... Estic pensant en Vall d'Aran, o Pallars, o alguna així. Però veieu que hi ha molta muntanya, per aquí una mica de vall, molta pissarra, jo crec que... O sigui, teulada de pissarra, vull dir. Sí, jo aniria al Vall d'Aran, No sé ben bé on, però jo aniria per aquí, potser, que allò fos Bossòst, o no sé què. Bé, aquí ja m'he flipat molt, intentant saber quin poble és. Bausen, Canejan... Tampoc es veuen gaires pobles per aquí. O per aquí, potser... 52 quilòmetres no acaba de ser del tot bo, No era tant a la Vall d'Aran, sinó que era, mira, el Pallars. A Sort. Bueno, diria que Sort és Pallars, no? No sé quin ara. Jussà, potser. No ho sé, ara mateix m'hauria de mirar una mica els, els mapes de comarques. Bueno, 2.898 punts. En total, goita, cap i cua, 22.022 punts de 25.000. Bueno, doncs no gaire repartit pels països catalans, realment, perquè ha sigut tot Catalunya, però bé, què hi farem? Això a prop del País Valencià, sí, però... En fi, intentaré tenir com un registre dels punts que faci i a veure si em puc anar superant, diguéssim, en mateixes condicions, no? De països catalans i 1 minut i mig, i a veure si em puc anar superant o què. Bueno, doncs un plaer, fins aquí el primer vídeo. Au, fins la propera, que vagi bé.